Heu d'entrar dins l'aplicatiu del Sistema de Gestió de Recursos Humans, identificant-vos amb el vostre nom d'usuari i heu de posar la vostra clau i inicieu la sessió. Un cop hagueu iniciat la sessió, cal que aneu a l'apartat Gestió de currículum. Dins l'apartat del currículum professional, a generar separadors. Molt bé, dins la digitalització curricular cal que comproveu què és la convocatòria a la qual us estigueu presentant i ho seleccioneu tot. Un cop ho hagueu seleccionat tot, cal que genereu. Li cliqueu a generar. Obrim i aquí podeu comprovar els separadors dels vostres mèrits. En mostrarem uns quants. En aquest cas hi ha 136 separadors perquè l'aspirant té 136 mèrits associats a la convocatòria. És molt important que aquests separadors estiguin impresos en una sola cara. Doncs procedim a imprimir. I imprimiu els documents. Aquí tenim els separadors de documents que hem generat a través de l'aplicatiu i hem de procedir a adjuntar-los. Molt bé, aquí tenim el primer document, que és el tècnic de grau mig d'auxiliar d'infermeria, i aquí és el títol. Doncs els adjuntem. El que hem de tenir present és que si el mèrit té més d'una pàgina, doncs també les posem. Molt bé. Seguim amb el número 2, que és el tècnic superior en laboratori clínic. Doncs agafem el separador de document juntament amb el títol i ho casem. Molt bé. Aquest seria la pàgina 3, que és un curs en actualització en coneixements de genètica, doncs exactament el mateix. I ho adjuntem. Si aquest títol tingués més d'una pàgina, les aniríem posant a posteriori. I arribem en aquest, que és l'alteració leucocitària i leucèmies, doncs el mateix, ho adjuntem. I això ho hem de fer amb tots els mèrits que tinguem fins que acabem.